Realment, per mi, la pintura ha sigut una passió i una forma de viure, no? M'ha connectat molt amb això, amb el món, amb les coses, amb tot, amb els objectes. Qualsevol cosa trobo interès, no? Jo crec que la mirada d'un és la que connecta, no? Amb el món. Comences per l'entorn, comences per un petit bol, una tassa, un tal, segueixes mirant, és una atmosfera i no sé, és molt, molt maco. Per mi la contemplació i el posar-me en contacte amb la natura m'ha donat, clar, unes vivències molt importants, m'ha connectat molt, en realitat, amb el cosmos, perquè estàs allà que tu formes part d'allò, no? I no és només pintar. A més, en l'època que jo estudiava, estava com una mica mal vist, entre cometes, el típic paisatget, el típic bodegó. No, perquè el típic mai és, no? Sempre és el que ho fa i com ho mires. I llavors encara m'estimulava més, perquè jo pensava, no, si és que hi ha molt per dir aquí, no? I llavors la idea de l'interior-exterior sempre ha format part de lo meu. Després vaig trobar la capella Perelada, que és un convent de clausura. Llavors, clar, tenia l'interior i l'exterior allà, tots els paisatges, és que el Mediterrani, no? Tota Catalunya, tot això és tan estimulant, tan canviant. Hi ha tanta història i la natura és tan poderosa, no? I tan diversa. Tan fantàstica. Llavors, això, no? El món aquest de les vinyes és molt enriquidor, no? Perquè realment a mi m'agrada molt. He fet sèries com només de dibuixos de vinyes. És que tindríem que tindre 7 o 8 vides, perquè és que em falta, jo treballo molt, no? Però encara ara estic sempre com començant, no? El món de l'art, Jean Leon ja des de jove havia estat molt vinculat amb el món artístic, sobretot era més dels actors de cinema de Hollywood als anys 50 i 60, però sí que és cert després que quan ja tenia la bodega i elaborava vi, va haver un parell d'anyades en les quals va posar també una etiqueta d'un artista, amb dates significatives per ell, i va ser l'any 94 que va decidir ja que cada anyada del Gran Reserva a Vinya a l'Escala portaria una etiqueta d'un artista diferent. Ara ja... Ara va en sèrio? Sí, va en sèrio. Fantàstic. Aquesta és la caixa. Sí. Que maco queda molt natural, no? Sí. A veure quin fragment. Bueno, sí, realment. Aquest fragment, perquè realment, clar, com el quadre és allargat, és molt xulo, he agafat el fragment aquest com més intens, no? Bueno, si et sembla, obrim i mentre ho tastem te vaig explicant. Sí. Aquest de fet, és el primer vi Gran Reserva que va treure el Jean Leon, i la vinya aquesta la va plantar l'any 1963. I li va posar el nom de l'Escala perquè era el nom del restaurant que ell va fundar a Beverly Hills, en col·laboració amb el James Dean, tot i que malauradament abans de l'obertura del restaurant el James Dean es va morir en un accident de cotxe, saps que... Sí. I, bueno, al final... Això és una barreja, no?, molt glamurosa de cine, d'actors, d'art, tot això, Aquest restaurant, de fet, era un punt com de trobada, als anys 50 i 60, dels millors actors de Hollywood que anaven allà i feien grans àpats, tenien més de 24.000 ampolles de vi en el restaurant, i sí que hi havia una premissa que era que tot el que passava allà dintre no sortia d'allà dintre. Va ser un dels secrets dels èxits. Una bona premissa, està bé. Ja se sent una bona olor, no? Sí. Això és un vi que és de Cabernet Sauvignon, 100%. Com comentava, és una vinya que està plantada l'any 63. Són ceps molt vells que tenen una producció molt baixa
I bueno, doncs, realment és un vi doncs, que ha tingut sempre doncs, un gran reconeixement a tot arreu i fins i tot va ser el vi que va ser escollit pel Ronald Reagan quan va ser investit president l'any 1981 a la Casa Blanca. Imagina't, un vi català amb un sopar d'investidura. Oh, doncs bueno, ho provem. Sí. Sí, Mireia. Per tu. Molt bo. Jo no sé si entenc o no de vins, però bueno, com algunes copetes m'he pres, el cos de seguida em diu, no? El que cau bé, el que és... Realment és molt bo. I després el color del vi és fonamental. Jo crec que quan ja veus el color ja saps, potser, no? Com serà el vi, és preciós. Abans, mirant el quadre, que a la part de baix hi ha aquelles tonalitats més rogenques, més violetes. Estava pensant justament que, de fet, els vins tu també pots identificar si són més joves o si són més vells. Mirant la copa amb un fons blanc, veus la tonalitat, i si són joves, veus una tonalitat més violeta, com la que hi ha al quadre. Quina gràcia. I si ja porten un temps, per exemple, ja porten 1 o 2 anys en barrica, doncs ja potser hi ha més tons rogencs, i si és un vi que ha estat, no sé, 20-30 anys en una ampolla, veus unes tonalitats més tipus teula, no? O sigui que realment això et dona informació sobre l'edat del vi. I s'ha d'airejar una mica o no? Sí, o sigui, normalment el que fas és primer olores i després agites la copa, trenques la tensió superficial i els aromes que són menys volàtils surten. I aquest què té? Bueno, doncs aquí jo trobo una nota així com de fruit negre, una confitura de pruna, unes notes també hi ha també unes notes de torrats, també, ha estat 2 anys en barrica. Hi ha unes notes també que recorden una mica les herbes aromàtiques mediterrànies, també. No, realment és una capsa de sorpreses, això. I pegadolsa també, la pegadolsa també està molt present. M'encantava quan era petita, la pegadolsa. I en boca té una entrada molt dolcenca, té volum, té cos. I cada vegada entra millor, no? Sí, sí. Que bé. I bueno, ja, gaudir aquest vi amb aquesta etiqueta ja és el súmmum, és la combinació perfecta. Felicitats!